el rati d'execució de despeses per l'exercici 2013 ha estat de gairebé el 98%. És a dir, ens hem gastat gairebé tot el que teníem previst. Jo crec que aquesta és una dada molt important, una dada on el govern es va comprometre que passés el que passés, tingués el pressupost aprovat quan el tingués aprovat, doncs pogués executar i executés tota la despesa de la que s'havia dotat. I per tant, són uns resultats que a més a la ciutat de Barcelona permeten, com ens demana l'alcalde, continuar injectant diners per prestar serveis socials, per atendre la demanda dels ciutadans,